Minuts abans de les 7 del matí, un home que circulava per aquest passeig direcció Porto Pi ha atropellat 3 vianants. A un d'ells l'ha arrossegat durant 15 metres. Està greu, ingressat a l'hospital. Els altres dos eren de vora el seu vehicle quan el conductor els ha embestit. La policia local s'ha personat al lloc dels fets, una de les principals zones de festa nocturna de Palma. El conductor ha estat detingut. Es tracta d'un home de devers 30 anys que ha donat positiu en el test d'alcoholèmia. A més, ha romput mobiliari urbà, un semàfor i un fanal quan ha perdut el control del seu cotxe, un opalastre i s'ha pujat a la mitjana. Tres ambulàncies del 061 han atès els ferits in situ i els han traslladat a diferents centres hospitalaris. El pronòstic de dos d'ells és lleu. Els agents s'han tallat el trànsit durant unes hores i l'han desviat cap al carrer de Porto Pi. Una grua ha retirat el vehicle que ha quedat damunt de la mitjana.